Dificultats inicials. En el concurs de 1418 per a la cúpula de la catedral també va participar Ghiberti, però el guanyador va ser Brunelleschi. D'aquesta manera, el 1420 se li va confiar l'acabament de la catedral mitjançant la cúpula que hi havia com a coronació del creuer. La dificultat inicial era la magnitud de la cúpula i la seva empenta colossal, més difícil de contrarrestar que la de Pisa i la de Siena. Brunelleschi coneixia la cúpula del Panteó de Roma, encara que no s'hi va inspirar directament. El Panteó és una semiesfera recolzada amb murs de càrrega gruixuts i dissenyada per a ser vista des de l'interior. Brunelleschi s'enfrontava a una base octogonal de diàmetre semblant, la qual cosa complicava l'equilibri de forces, i volia aixecar una cúpula que fos un referent per a la ciutat. Per tant, no podia utilitzar murs de càrrega, ja que aquests no permeten cúpules que sobresurtin més d'una tercera part del seu diàmetre per sobre dels murs. També coneixia la tècnica constructiva de les cúpules bizantines amb les seves nervadures, materials lleugers i la distribució de les forces i càrregues en petxines i contraforts, ja que la cúpula del Batisteri de Florència s'hi inspira. Característiques. Es tracta d'una cúpula apuntada i rematada per un gran llanternó, amb una estructura realitzada amb maons sobre una base octogonal i composta de dues closques paral·leles. Tant l'interior com l'exterior són apuntats seguint un arc amb un radi de 6 setens del diàmetre de l'octàgon inscrit en la seva base. Com que la capa interior, en tenir un radi menor, es tanca abans, l'amplada de la segona capa augmenta amb l'alçària. La diferència de radis de curvatura contribueix al fet que les forces es distribueixin seguint una corba anomenada de pètal de flor, amb un punt de màxima tensió en el qual va col·locar un anell de reforç amb bigues de fusta. Entre totes dues capes hi ha la capa d'aire amb els nervis i anells que formen l'estructura de la cúpula. Aquesta capa buida permet alleugerir gairebé en un terç el pes total de la cúpula i també permet l'existència de dues galeries per on es pot accedir al llanternó. Es va utilitzar la pedra en la base de les capes interna i externa. Aquests anells de pedra haurien d'haver assolit una alçària equivalent a la tercera part de l'alçària total de la cúpula, però Brunelleschi, una vegada aconseguit el control absolut de l'obra, va paralitzar les filades de pedra quan encara no havien assolit la meitat de l'alçària prevista. Els permòduls que sobresurten servien per a sostenir les bastides durant la construcció. Els 8 nervis de pedra i marbre que es veuen a l'exterior són decoratius i no compleixen cap funció estructural, ja que els nervis que aguanten la cúpula no es veuen ni des de fora de la catedral ni des de dins. Serveixen per a definir els 8 triangles que formen la cúpula i li confereixen trencant l'indefinició d'una cúpula monocroma, un volum i consistència que, d'una altra manera, haurien quedat difuminats. La base exterior de la cúpula hauria d'estar envoltada per una galeria en què només es va construir en una de les 8 cares. Els ulls de bou del tambor són anteriors a l'obra de Brunelleschi. El llanternó, amb els seus 16 metres d'alçària i un pes aproximat del 10% del total de la cúpula, és una peça clau en el conjunt arquitectònic. Fins a aquell moment, els llanternons eren petits o inexistents. Està inspirat en els temples circulars de la Roma imperial i obert als vents. Està dissenyat com el coronament indispensable en una cúpula apuntada i és una mena de punt de fuga de la perspectiva de la catedral. Tècnica constructiva. També va introduir el sistema per a construir-la sense cintres. La cúpula no es podia aixecar amb els mitjans tècnics disponibles. Recordem que una cúpula en construcció s'havia de sostenir fins a arribar a la clau de volta, mitjançant grans estructures de fusta, i ja no se sabien construir cintres tan grans. Evidentment, quan en el 300 es va construir el tambor, a Florència hi havia fusters capaços d'armar cintres d'aquesta mida, però finalitzat el temps de les grans construccions i amb la tendència al refinament decoratiu,
s'havia perdut l'ofici per a realitzar treballs d'aquesta envergadura. Brunelleschi hauria pogut intentar recuperar la tècnica oblidada. Tanmateix, va optar per inventar una nova tècnica, però no per a construir cintres, sinó per a autosostenir la cúpula durant la seva construcció. La cúpula es tancava a mesura que pujava. A l'interior, la cúpula no té nervadures i els triangles esfèrics, en trobar-se, determinen angles diètres, corbs. D'aquesta manera, la cúpula interna coordina les diferents direccions espaials de la nau i del tambor octogonal i les condueix al profund buit, en fuga, del llanternó, d'acord amb les lleis de la perspectiva. A l'exterior, en canvi, on es tracta de coordinar les masses i no els espais buits, els triangles esfèrics, més esvels aquí perquè són apuntats, es mostren com tenses membranes rosades entre la carcassa potent de les nervadures de marbre blanc que condueixen el moviment de masses de l'edifici fins a l'airós llanternó que corona la cúpula. Brunelleschi es va proposar equilibrar amb la cúpula tots aquests espais: masses a l'exterior, espais buits a l'interior, és a dir, transformar en proporcional l'edifici concebut en sentit dimensional. Amb l'ampli cos de la cúpula coordina i conclou els espais radicals del cor, mentre que amb el perfil ogival equilibra en alçària l'espai longitudinal de la nau i amb la convergència de les nervadures defineix la forma de la cúpula. Aquesta ja no pesa sobre l'edifici, sinó que apareix lliure i com inflada en l'aire, amb la tensió elàstica dels paraments, tensos entre les nervadures com la tela entre les barnilles d'un paraigua.